Aquest és el so dels boixets, que un cop a l'any surt al carrer a Bigues en la trobada de puntaires. Una activitat que plega diversos grups de persones vingudes d'arreu de la comarca i de comarques veïnes per tal de passar la tarda compartint aquesta afició per les puntes. Una idea que recomanen al 100%. Pues és molt bo per nosaltres, les senyores principalment, per l'agilitat de les mans, pel cap, pel pensament, et fa treballar el cap. Després t'ajuntes amb un grup de gent que pots parlar, pots comunicar-te, i tot això és molt bo. Les tècniques evolucionen i canvien amb el pas dels anys. A les trobades s'hi poden veure tècniques d'arreu del món i pel que fa als treballs, ara se'n fan més de fantasia, com els xals o els ventalls de colors. A més de tècniques tradicionals, a Bigues se n'han pogut veure de modernes. Bé, jo fa molts anys que faig puntes al coixí i he anat pujant a conèixer diferents puntes de diferents llocs. Ara concretament estic fent punta de Flandes. Llavors cada punta, estic veient que cada punta té les seves necessitats de coixins, de boixets i de dibuixos. La punta de Flandes necessita un coixí completament pla perquè no pots tensar dels fils. La punta que fem aquí a Catalunya es fa amb un coixí llarg perquè al contrari va bé que tingui una certa tensió al fil. Són puntes geomètriques, més aviat, les puntes de torxón. Sí, aquest és cilíndric, és cilíndric. És per fer aquest tipus de punta que en diem punta extremenya o punta bruixa. Vull dir que a la Garriga hem fet un treball de recuperació sobre aquesta punta perquè estava pràcticament a punt de desaparèixer i hem mirat de promocionar-la i recuperar-la. I és un treball que és una cinta que va fent el dibuix per ella mateixa i llavors clar s'ha d'anar enganxant amb el ganxet perquè quedi tot. Algunes d'aquestes puntes eren poc conegudes o s'estaven perdent i les puntaires han fet un treball de recuperació d'aquestes tècniques.